Tornem a estar aquí a la nit dels savis i avui ara tornem una altra vegada cap al públic i vaig a parlar amb el Gregorio. Gregorio, benvingut. Gràcies. Jo sé que és una persona molt activa, ara està al curs de fotografia, però abans vostè havia sigut alumne de... Havia sigut alumne de Juan Carlos en informàtica, que estuve 3 anys con él. No, o sea, 4, que... mejor dicho 4. Perquè repetí uno. Repetí uno. Perquè no li va anar massa bé o li va agradar massa? No, para perfeccionar un poquito más. Para perfeccionar una miqueta. Sí, porque habían quedado algunas cosas en... ¿En el tintero? En el tintero, que se dice, y algunas aún todavía están. Bueno, pero bueno, molt bé. Valora positivament el curs sí, aquest. Sí, sí, me fue muy bien. Y... No es que es una cosa que no me agrade mucho el ordenador, porque me gusta más otras cosas que cosas estas, pero bueno, voy defendiéndome poco a poco. ¿Y amb la fotografía es defend? La fotografía, hace 2 semanas que voy con el... Con Jordi. Con el Jordi, y bueno, estamos en ello. Estamos en ello, en aprenent, ¿no? Y espero aprender un poquito más de lo que sé. Molt bé. Pere, aviam, ara el Pere, ell també és alumne del Jordi. Tu també portes el mateix temps que el Gregorio? Sí, vam començar el curs fa 3 setmanes, i bueno, jo bàsicament em vaig apuntar perquè vaig comprar una màquina compacta i estava cansat de tirar automàtic. I a més d'automàtic, em sembla que hi ha més possibilitats. Els Jordi ens els està ensenyant ara. I esclar, això és un món apassionant que pots tirar a més automàtic amb moltes més coses. I fer moltes més coses. I això doncs, és el que a mi et motiva. Et motiva. I amb aquest poc temps estàs aprenent força? Pues, sí, estic aprenent. De moment m'he atrevit a tirar que no fos automàtic. Bueno, tira, això ja és molt. Tira-les, però queda't en algunes, no les tiris totes no, després. Totes no, tirar. Perquè això és d'abans, vaig a tirar, no? Sí, sí. I ara potser diuen, anem a fer una foto, després li preguntarem al Jordi. Foto, sí. Molt bé, Pere, ara passem a la Teresa. La Teresa ens ve de Cornellà, vale? És companya del Manel o del Serion Lab. Vale? Explica'ns, Teresa, en què consisteix, què has estat fent tu? Bueno, yo llevo ya 6 años, y he decidido que no me voy a morir hasta que no aprenda todo. ¿Pero qué estás haciendo un máster, Teresa? Pues sí, a mi edad he decidido hacer un máster o hasta donde me lleve. Ajá. ¿Lo estás pasando muy bien? Es que me lo paso muy bien. O sea, soy una fan de las nuevas tecnologías. Y bueno, en CityLab es que nos lo facilitan todo. ¿Eh? Porque aprendemos a nuestro ritmo, no nos presionan, nos hacen desarrollar nuestras iniciativas... Y hemos hecho hasta un cuento, hemos escrito un cuento cada uno de los compañeros. ¿Sí? Y está editado, con lo cual puedes imaginarte cómo me lo paso. ¿Es el cuento de la vuestra vida? No, ah. Son cuentos imaginados por cada uno de los seniors y se ha editado. Y bueno, yo es que jamás en mi vida... hubiese pensado que era capaz de escribir un cuento. ¿Y cómo has dicho que te conta? Los avis cuentistas. ¿Los avis cuentistas? Los abuelos cuentistas. Ah, cuentistas. Cuentistas. ¿De cuentistas de que expliques un cuento o tenéis mucho cuento? No, yo creo de que explicamos cuentos. Ah. El cuento lo utilizamos fuera de allí. Ah, que vale. También tenemos. También tenéis mucho cuento. Molt bé, molt bé. Pues gracias, sí. Teresa, Pere y también el Gregorio. No, yo no. Bueno, sí, no. Venga, ¿quiere decir algo? Venga, va, sí. Bueno, yo la veritat també porto bastant de temps amb els sèniors. M'encanta. I a part del conte, que també en vaig fer un i pensava impossible... bueno, arribar a fer una pel·lícula i tallar i tornar a enganxar i tot això, doncs, sembla impossible, impensable, i ho estic fent. Més bé o més malament, però ho estic fent. Ho estàs fent. Ho recomanaries? Totalment. Totalment, no? Sí, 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 a tothom. Molt bé. Doncs moltes gràcies per les vostres aportacions. El que és important és fer alguna activitat, sempre ho estem dient, i a l'envelliment actiu que no pari, tant sigui fotografies, vídeos o els contes aquests. Ara anem a continuar. Vale, la Dolors també ha estat responsable de molts projectes, de projectes de memòria, immigració, reciclatge... No has parat. Però què et dona la gent gran? Quina diferència potser té la gent gran a l'altra a l'hora de fer aquests tallers, Dolors? Doncs una gran satisfacció, perquè sí que és cert que ells venen a aprendre una sèrie d'eines i tenen els seus objectius, però jo també hi he après molt d'ells. I el fet de veure'ls i... no sé, aquesta mirada tan viva quan aprenen una cosa i la satisfacció que tenen, per mi pues, m'omple moltíssim. I a vosaltres què us omple? Joan Carles, per exemple, amb la gent gran, aprens? Es deixen aprendre? És un col·lectiu superagraït.
És un col·lectiu de gent que quan no ve és perquè estan malalts o els hi toca fer d'avis o de iaia i s'han de quedar amb el net que està malalt. Però o sigui, el dia que no venen et truquen, et envien un mail, és que no puc vindre, o sigui, els hi sap greu no vindre a classe. O sigui, tenen una motivació d'això de cara al docent, doncs t'omple moltíssim, perquè veus que realment el que fas és una cosa que la gent li omple molt. Li omple molt. Abans estàveu dient que teniu uns horaris, evidentment uns horaris per les classes, i jo suposo que teniu un petit descans per si heu d'anar a lavabo, fer un cafè o alguna cosa així, però a vegades no podeu ni fer-ho. Doncs què passa, que us venen allà i a demanar consells o coses, Dolors? Venen una hora abans de l'hora del taller, perquè bueno, també han creat el seu grup, que això també és molt interessant. S'ajuden entre ells, els dubtes que tenen, pues, demanen consell als companys, i sempre es queden una estoneta més quan un cop han acabat, perquè bueno, continuen compartint i ja sigui amb mi com a formadora o bé entre ells mateixos. Uh-huh. Abans dèiem al principi de tot amb aquest vídeo que les noves tecnologies, les TIC, doncs, poden afavorir molt a la gent gran, evidentment, doncs, a relacionar-se amb l'autoestima, amb les ganes de fer coses, i ara ho estaves dient, Dolors, de fer aquest grup, no? De fer aquest grup de motivació. Pere, va per aquí o no? Manel. Sí, Manel. Sí. Home, en un principi també el que és important és que els monitors et sàpiguen motivar, sí, sàpiguen motivar. I ho han de fer, i ho fan bé. O sigui que veus que, bueno, que a vegades dius, ostres, li he preguntat això fa una estona i no me'n recordo. No és que no me'n recordi, que potser pues, no se m'ha quedat. Però li tornes a preguntar i amb molta simpatia i molt bé, t'ho torna a repetir. I si no ho entens, t'ho repeteix d'una altra manera. I això després, per nosaltres també és gratificant. És gratificant. Per exemple, Jordi, quan venen al curs de fotografia, quan em comentaves que clar, hi ha aquestes càmeres que són complicades perquè tenen moltes funcions, no? La gent ve una miqueta de, ai, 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 què passarà? Podré, no podré? Bueno, hi ha més d'un que abandonaria el curs a la primera classe, ja, i algú potser l'abandona, efectivament. Però en general són bastant perseverants i bueno, van veient que van evolucionant i el dia que una cosa els hi surt bé ja els motiva per seguir endavant i bueno, la continuïtat està, jo diria que assegurada. Està assegurada. Pensa que els cursos els fem des del mes de setembre fins al mes de juny i pràcticament totes les classes són multitudinàries, vull dir, sempre hi ha el viatget de torn, però vull dir que, o la justificació perquè hi ha un problema familiar o pel que sigui, però que normalment el nivell d'assistència és molt elevat i hi ha una continuïtat total i absoluta. Molt important. Dintre d'aquesta continuïtat, Dolors, l'important és que cadascú té el seu ritme, i aquest ritme s'ha de respectar, no? Home, evidentment. Primer, un ritme el que comporta el ser gran. Lògicament, les coses o les eines no les aprenem de potser d'una forma tan espontània o tan ràpida com si estiguessin treballant amb gent més jove, no? Però bé, si tu els hi dones el seu temps per fer-ho i el seu espai, evidentment, són capaços de fer coses fantàstiques. Els resultats són molt interessants. Que potser, abans comentaven, que potser ni elles ni ells mateixos haguessin pensat de poder arribar a assolir aquests reptes tan importants. No? No, a més és que t'ho diuen, eh? I ara que el company estava parlant sobre el tema dels viatges, no? Que n'hi ha alguna vegada pues, que no poden venir, un cop estan ficats i comencen a veure aquests resultats que van obtenint, fins i tot els hi sap greu. Sí, eh? Sí. M'han d'anar i em sap molt greu tenir que marxar, perquè ara estem aquí ja amb aquesta història, no? Estem muntant i estem fent. Estàvem dient dels beneficis, avui a la nit dels savis estem parlant de les noves tecnologies, de les TIC, però crea, com dèiem, aquest grup i llavors suposo que també es passen els correus, es passen els whatsapps, o passa o no passa això, Manel? Sí, tenim creat, diguéssim, a través del telèfon. Que no pots passar sense ell, eh? Tota la vida l'he portat. Sí, sí, no? Aquest no, eh? Doncs tenim creat, diguéssim, el que és un grup i quan passes un whatsapp, aleshores va, diguéssim, el que és tot el grup i estem en contacte. Igual, doncs, potser pues, en dues hores pues, tens uns quants whatsapps. De Maria Àngels, de Dolors, de l'Antonio, meus, o sigui, i sempre estem en contacte. I això és molt important, crear grup. I això, és, diguéssim, és crear un grup t'agrada perquè et sent més. Com ho podíem definir?
l'autoestima va millor, més, no? No, més bé. Et sents més bé, més bé. També el Jordi em comentava que em sembla que quasi bé tots els usuaris tenen correu electrònic, també? Sí, és una eina que fem servir habitualment. Jo per passar els informació de les classes que hem impartit i ells, perquè a vegades m'envien fotos que han fet amb les sortides i que llavors me les passen totes... sempre me les passen molt tard, però me les passen... Perquè tenen feina durant el dia. Tenen molta feina durant el dia. Estan molt ocupats. Me la passen l'últim dia, quan les tinc descarregades totes de cop, i llavors les passem a classe i les comentem, i d'aquesta manera ens serveix pues, per anar avançant i per veure els defectes i les virtuts que hem fet amb aquelles fotografies. Molt bé. Aquests cursos que feu, Joan Carles, quin tipus de gent és? És un estatus econòmic, social, cultural, o tothom hi té cabuda aquí? No, aquí hi ha gent de... Per sort, la informàtica, a l'hora d'aprendre informàtica, no és definitiu que tinguis una carrera universitària o no. Jo he tingut gent de professors o metges o que s'han jubilat i resulta el tema de les tecnologies doncs no ho controlaven, han decidit aprendre i tenen les mateixes dificultats que el que està al costat, que potser és una persona que no té estudis. O sigui, per sort, aquí és una cosa que el nivell d'estudis o al nivell econòmic, tampoc, bueno, un ordinador, més o menys, tothom pot accedir-hi. Mm-hmm. És una cosa que a nivell social és bastant equitatiu. Està obert per tothom, sí. No sé si a Cornellà, el Senior Lab també està obert per tothom, com ho valoreu, això? Sí, sí, està obert per tothom. Si tot tenim també... el que volia dir era que crec que les noves tecnologies trenquen el que són les barreres socials. En el nostre grup fins i tot tenim una persona que és invident, perquè es van marcar també aquest repte, no? A veure, aquí hi ha de venir qui vulgui, sigui amb la condició que sigui, no? I van demanar un programa a l'ONFE, que ells fan servir, per poder instal·lar-lo en els nostres ordinadors, perquè gent amb aquestes dificultats poguessin també accedir i aprendre les noves tecnologies. Clar, abans estava comentant, quan venia de publicar aquí, que és molt important l'envelliment actiu. L'envelliment actiu vol dir doncs, que tindrà aquella responsabilitat, que hagis d'anar a fer un curs, que hagis d'anar a fer un taller, que tinguis alguna cosa doncs, el dia a dia, perquè no pots, que t'has jubilat o prejubilat, i dir, mira, em quedo a casa, vaig a veure la tele i no faig res més, no? Perquè tu, Manel, ets prejubilat, sí, i quan et vas prejubilat, què vas dir? Què vas? Ara m'he prejubilat, quants anys treballant? 47 anys treballant. I després de 47 anys, a la nit del dia, què passa? El baixón és totalment traumàtic. O sigui, para de cop, para de treballar 12 hores al dia i tots els dissabtes, et queda un buit molt gran. I omplir-lo, doncs, bueno, en un principi, com l'omples? Com si t'hagués explotat una bomba al costat, dic, ostres, què faig jo aquí? Et sents una miqueta inútil. No, aleshores veus que, bueno, tu tornes a planificar, aviam què és el que hem de fer. Replanifiques, diguéssim, totes les hores que has d'omplir durant el dia, com ho fas? Fent esport, fent informàtica, amb els meus amics, ajudant a la dona, o sigui, repartir d'una altra manera les hores. O sigui, es comença una altra etapa de la teva vida, molt diferent. Molt diferent. Jordi, tu, en el col·lectiu de persones gent grans que tens el curs de fotografia, veus que estan contents, que estan motivats i tenen il·lusió. Sí, sí, sí. Sí, sí, no, i a més ja procures com a monitor avui que anar mantenint aquest caliu. Llavors te les empesques d'alguna manera o altra perquè les classes no siguin avorrides, vull fer-les molt amenes, però també per anar buscant coses que els hi vagin crear l'atenció. Llavors comentava que alguna vegada fem sortides i llavors el que proposo quasi cada any, i quasi cada any ho hem fet, és fer una exposició de les fotografies que han fet els propis alumnes en el centre, amb la qual cosa els omple encara de satisfacció, perquè a més ho poden ensenyar a tots els seus familiars, i bueno, tot això són petites cosetes que els van motivant cada vegada una miqueta més. Tu, Joan Carles, com ho fas? Perquè són 3 anys. 3 anys, algun repetidor que teníem aquí per motivar 3 anys, déu-n'hi-do. Quin és el secret? Quin és l'èxit? Bueno, està clar que l'èxit d'un curs, el docent hi té molt a dir. Vale? O sigui, tu t'has de posar a nivell dels alumnes, ho fas amè, expliques les coses, el que abans comentàvem, que si no ho entens, doncs li has d'explicar d'una altra manera, expliques les coses amb exemples que no tenen que veure amb informàtica, amb exemples del dia a dia perquè et relacionis, però és el que dèiem, que és que la gent quan acaba els 3 anys
a mi em diuen, i ara què faré? És que no puc continuar, no puc repetir. I no, clar, és que això és una roda que els de primer passen a segon, els de segon passen a tercer, i els de tercer han de marxar perquè entrin gent de primer. Però si els donés l'oportunitat, repetirien i repetirien. Però encara que repeteixis, clar, com que cada any surten coses noves, els programes s'actualitzen, el que tu expliques aquest any, hi ha sempre cosetes que l'any passat no ho vas explicar. Llavors, la gent, si els deixessis, estarien allà 6-7 anys. No que... Clar, ara estàs dient, les tecnologies no paren mai, i també la Dolors deia, no és una moda, Dolors, no és una moda. No. I llavors, on arribarem amb les tecnologies? Perquè estan a l'abast. On vulguem. A veure, nosaltres, vull dir, la gent en general, no parlo ara del Senior Lab. No em faig una idea concreta d'on podem arribar. Tot està per descobrir, tot i que ja estem dintre d'aquesta societat, però hi ha moltes coses a fer, molt a descobrir, i penso que, bueno, penso, no, estic totalment convençuda de que la gent gran té molt a dir. Té molt a dir. Sí, si li ha de donar l'opció de que ells diguin què és el que volen i què és el que esperen sobre les noves tecnologies. Moltes vegades, el que estàs dient això, Dolors, hem parlat aquí al programa, que hi ha gent que té una concepció molt equivocada, que allà són grans, que allà han treballat i ja no tenen res a dir. I llavors, això és trist que es pensi, i per això t'agraeixo que diguis aquesta informació, perquè han fet una etapa de la seva vida, però per sort en comença una altra, que encara que sembla, Manel, que t'esclati una bomba quan s'acabi, però a tu se't va obrir una altra bomba d'energia, no? I tant, home, tingues en compte que a vegades tens que planificar i parlar amb tu mateix i dir, bueno, se t'ha acabat de treballar, què és el que t'espera? Doncs, ostres, ho veus, jubilar-te, i després de jubilar-te, què has de fer? Que ja. Doncs, escolta, aquesta vida només la viurem una vegada i hem de ser sociablement, o sigui, importantament tots, a aprendre, estar amb les noves tecnologies, estar amb l'esport, estar actiu, ajudar els companys, les companyes, o sigui, ser útil. Útil. No, cero a la izquierda, jubilado, no serveix. Que és el que a vegades... I una de les bones eines són que estem dient, les TIC, les noves tecnologies, però on arribarem? Què creieu, Joan Carles, tu que estàs més, com diuen, al lloro de les noves tecnologies, on arribarem? Perquè cada dia, cada setmana, veiem o aplicacions, o WhatsApp, o Skype, o coses aquestes que avancen. Sí, a veure, al límit no ho podem saber, perquè si tu mira, no cal mirar 20 anys enrere, mira 5 anys enrere i les coses han canviat moltíssim. Llavors, on arribarem? Pues... No ho sabem. Jo mateix no m'atreveixo, perquè hi ha coses que fas ara que, ja dic, fa 5 anys diries, això no... Ni t'ho havies ni imaginat. Llavors, jo sí que em trobo, això que deies abans d'on arribarem, hi ha molta gent gran que quan s'apunten als cursos d'informàtica, a casa, el típic, els fills, on vas ara, ara a la teva edat? I després m'adono que al cap d'un temps aquella persona li està explicant coses al fill. Perquè a vegades la gent més jove sí, sap fer moltes coses, però són coses molt concretes. Llavors, quan t'entres, per exemple, en el tema de les xarxes socials, les xarxes socials tothom les fa servir, però ben utilitzades no tothom. Llavors, a vegades acaben explicant a l'avi, als nens, com han de configurar la privacitat del famós Facebook. Clar. O sigui que és una cosa que els propis persones es troben ells mateixos superrealitzats. I on arribarem? Pues... Ja ho veurem, això, no? Ja ho veurem. Ja ho veurem. El que estàs comentant és el vídeo abans que hem vist de l'Ajuntament de Barcelona, que l'avi primer deia, hòstia, ja no vull, ara les noves tecnologies, a mi no m'atabali, suposo que era el discurs aquest, però després de cop i volta, jo crec que les noves tecnologies entren molt també per les emocions, perquè de cop i volta he vist una foto d'algú de la família i, ostres, i les emocions són molt importants, no? És potser el motor d'aquestes emocions. Tu, Jordi, en el món de la fotografia, on creus que arribarem? Perquè s'avança també molt ràpid. Molt ràpidament. Tan ràpidament que a vegades és difícil anar-te adaptant a totes aquestes noves tecnologies que van sortint. Jo penso que el límit no el té fixat ningú encara. I els fabricants de càmeres es van esmerant per treure nous productes que facin més coses i que tinguin més prestacions, i els usuaris ens tindrem que anar adaptant aquestes prestacions per treure-li més partit. De fet, la fotografia que es feia fa només 10 anys enrere no té res a veure amb la fotografia que podem fer avui en dia de manera digital, i que ha sigut un boom. I la prova està que avui en dia jo penso que no hi ha ningú que no tingui una càmera de fotografia i que tiri fotografies d'una manera més o menys constant, encara que sigui amb el,
amb el mòbil. Amb el mòbil, clar. Ja anem acabant, que es ve la nit dels savis, però a mi m'agradaria, ja que tenim el Manel aquí, i li va caure una bomba i després es va despertar i va tornar a reactivar-se amb les xarxes socials i a tot una miqueta, aquella gent que malauradament pues, li falta aquesta empenta, li falta aquesta energia de sortir de casa i segur que ens està mirant. A mi m'agradaria, Manel, doncs, que els motivessis, que els diguessis alguna cosa, perquè s'apuntin, ja no dic a les noves tecnologies, sinó a l'envelliment actiu, a qualsevol activitat que creguin que poden realitzar. Home, en un principi els hi queden totes les hores del dia per poder fer allò que més els hi agradin. El que han de fer és veure realment què els pot omplir. I a partir d'aquí que es comenci la inèrcia per motivar-se ells mateixos. Per si cauen en una espiral que diuen, ostres, que ja, què haig de fer? Ostres, me'n vaig al bar, miro la tele... Això et va enfonsant mica en mica. S'han de relacionar amb gent, s'han de fer, diguéssim, a aprendre... És que tenim tot el temps del món per a aprendre les tecnologies, per fer esforç, per fer realment el que volguéssim fer. Tenim 24 hores al dia. En dormim 8. S'obren 16 hores. Per menjar necessites 3 hores, doncs mira si queden hores al dia per fer coses. Pues hem de fer coses, hem d'aprofitar aquestes coses. Jo agraeixo que hàgiu vingut aquí a la nit dels savis apostant i aportant la vostra granet de sorra i intentem que aquest molí vagi cada vegada avançant una mica més. Ja la setmana que ve parlarem del bon tracte, el bon tracte a la gent gran, perquè hem de millorar la prevenció, l'abordatge de les situacions de maltractament, perquè moltes persones no és que no vulguin, és que no poden. I la setmana que ve parlarem del bon tracte a la gent gran. A les xarxes socials ens trobeu Twitter, ens trobeu YouTube, ens trobem al Facebook, perquè a la nit dels savis també estem en el TIC. I si voleu venir aquí com a públic a passar-ho bé i a dir la vostra, doncs truqueu al 93 788 33 33, 788 33 33. Us esperem a un altre programa de la nit dels savis. Les tecnologies de la informació i la comunicació no són cap panacea ni fórmula màgica, però poden millorar la vida de tots els habitants del planeta. Kofi Annan, Premi Nobel de la Pau.